Aventurers, tenia moltes ganes de tornar a aquest búnquer, el que passa que, clar, és una excursió amb uns 7 quilòmetres i poc i 1.000 i poc de desnivell, en aquest cas. Així que la pujada estava molt guapa, dintre el bosc, i de més, així que toca mostrar-vos perquè veieu quines fantàstiques vistes té. O sigui, la gran serralada del Cadí, l'interior del bosc, puges per aquí. Sí que aquesta mitja esfera de punt de control podeu observar, i ara entrarem a dins per aquí al lateral. Una habitacioneta lateral, només entrar, amb un prestatge. Després s'ha d'anar amb precaució perquè hi ha rocs aquí, i si no els veus... Ja ho veieu, una banqueta. En aquest cas hi ha un bidó d'oli. El que acabo de veure, una cosa diferent als demés, sí que hi ha aquestes prestatgeries, sí que hi ha aquest punt de control aquí, i normalment us en recordeu que hi ha una taula grossa aquí al mig, i no ho sé, però en aquest cas podeu veure que hi ha un esglaó. O sigui, un esglaó, puges, tens aquesta visió i pots fer l'ullada per aquí. O sigui, d'aquests encara no n'havíem visitat o no us n'havia mostrat cap en aquest moment. Així que en tenim un de més fet, que val la pena pujar fins aquí per poder-vos mostrar i a la vegada guardar aquest mateix com a un més per la col·lecció, que ja veieu, molt i molt guapo. Després d'una bona pujadeta trobem un altre búnquer que també tenia moltes ganes de vindre a treure al cap, ja que no l'he visitat. A veure què tal. A veure per on s'accedeix. Aquí hi ha com una galeria. Suposo, a veure... Així és. Hi ha una galeria per poder accedir al mateix. Si pujarem cap a dalt, fantàstic. Com m'agraden aquests que hi hagi galeria. Ostres, ostres. A veure, comencem per aquí. Una saleta amb una zona per deixar-hi alguna cosa allà sota. Una finestra. Unes escales, per cert, que no us les he enfocat. Això deu ser zona per fitxar quan fan activitats. I ara, la zona que encara no m'havia trobat mai, que tinc que entrar acotxat. Ostres! Sí. Si estic aquí, ben acotxat, Bé, curiós, no? També? Com m'agraden aquestes noves descobertes, com podeu observar, està allà dalt al búnquer, l'entrada i una bona galeria, com he dit, per pujar fins al mateix. Després d'una bona estona de búsqueda, sabia que hi havia uns búnquers, o un búnquer, perquè encara no ho tinc clar, per la zona, i està bastant tapat perquè hi han caigut arbres, en aquest cas, i l'entrada queda bastant tapada, i amb el llarg dels anys ja es pot
observar que no hi ha gaire. Això és que després serà sortir d'aquí per entrar-hi i mostrar-vos el seu interior, així que tot sigui perquè quedi documentat, ho haurem de fer. Haurem de mostrar-vos l'interior d'aquest perquè poca gent hi ha entrat, pel que tinc entès. I no serà menys que nosaltres no ho fem. Vale, és petitet, però ja en tenim un de més a la col·lecció. Com podeu observar, l'entrada està super petita i a la vegada, petit detall que està marcat amb un 15 aquest. O sigui, també el que estic veient és que hi ha molts rocs aquí, que no sé si és del mateix desprendiment de la paret lateral o que el van intentar tapar perquè no s'hi pogués accedir. Ara intentaré anar a voltejar-lo i mirar a veure què podem veure des de l'altra banda del cel. La part davantera del mateix és aquesta. Així ens podem fer una miqueta a la idea de com es troba. Ja us dic, està en una zona de difícil accés, però com bé l'he pogut trobar, així que un mes. També m'agradaria que veiéssiu que quan busco búnkers i demés, doncs arribo a aquestes zones de riu per buscar als laterals a veure si hi ha sort, perquè amb tanta vegetació i demés, al llarg dels anys, doncs també pot arribar a tapar-ne algun. En aquest cas no he tingut sort, però també m'agradaria compartir perquè veieu per les zones que em poso. Aventurers, mireu quina entrada més guapa amb aquest búnquer. O sigui, és superample, Ostres, quina llàstima. Veig que aquí hi havia una sala i està esfondrada. S'ha caigut totes les roques. Com podeu observar, de basura que no en falti. Ara feia dies que no veiem algun búnquer brut. Aquí la finestra. Aquí als laterals, doncs, per recolzar el canó i que no hi hagi la tracció endarrere. I aquí una sala anexa. Observem primer temporada de mosquits, Una miqueta cap aquí al seu interior. Una manta. I hi ha roba aquí. Instruccions Adidas i aquí hi ha uns pantalons. Quina llàstima, aquesta zona d'aquí. M'hauria agradat poder-ho observar. Ja ho veieu, l'entrada supergrossa. Aventurers, ens trobem un búnquer que està tapat amb aquestes roques per fer de paret franc o a la vegada potser perquè avui en dia no hi entri la gent. Anem a mirar el seu interior. Aquest no hi havia estat. Una sala gran aquí, amb un lateral que encara conserva 4 coses tirades d'algú, molts mosquits, i una finestra enorme per poder controlar la zona. Ja ho veieu, és una sala força gran, però com la típica que està construïda
a la majoria dels mateixos. Aventurers, arribem al final del vídeo d'aquest recullet de búnkers que tenim també per la zona. Alguns ja els havia vist anteriorment, però per mi més indiferent perquè, com si l'he de repetir diverses vegades, m'encanta tornar-hi a entrar, poder observar aquestes edificacions o construccions i a sobre si pots entrar en alguna petita galeria, com és el cas d'aquest que hem visitat també. I res, una miqueta d'història, una mica catalogat i a la vegada que ho pugueu veure des de vostra casa i així també feu una miqueta la idea de les petites construccions que tenim amagades per la zona. Sens més, com sempre us comento, si voleu deixar algun comentari al respecte que us ha semblat aquest vídeo, aquestes edificacions, aquestes construccions, aquests búnkers, com li vulgueu mencionar. M'agrada per valorar aquest contingut i a la vegada donar-me una mica de recolzament. I si heu arribat aquí random i us agrada aquest contingut de búnkers, visitar pobles abandonats, aventures i demés, doncs benvinguts i us podeu subscriure. Sens més, Toni l'aventura, gas aquí!